És inadmissible i absolutament injust que el CAP de l'estació, el CAP Igualada Urbà, no tingui el servei de pediatria que s'obliga a les famílies a anar a Vilanova del Camí. La pediatria és un servei que necessita que el pacient estigui acompanyat per un adult que moltes vegades ha de treballar. I si no posis a la pell de les famílies que necessiten acompanyar el seu fill o filla a la pediatria i necessiten tenir el CAP a prop. Si vostè com a alcalde prefereix quedar-se de braços plegats i que la resta de formacions no diguem res, doncs això a Igualada Som-hi no passarà. El PSC, els Comuns i el Grup Ciutadà d'Igualada Oberta estem compromesos amb els serveis públics, amb la salut pública i demanem l'accés d'aquests serveis a totes les famílies, es visqui a quin barri es visqui. Hem parlat amb famílies, mares i pares se m'han adreçat a mi com a portaveu d'Igualada Som-hi a la nostra formació. Anar en bus a Vilanova amb el seu fill o filla costa 6,80 euros anar i tornar. Per anar a visitar el nen o la nena al metge i anar-hi amb tren costa 8 euros amb 80. Hi ha moltes famílies que malauradament no tenen els recursos econòmics com per gastar-se aquests diners per anar a un servei, a una visita mèdica de la sanitat pública a un municipi del costat quan abans ho tenien al costat de casa, a prop de casa seva, al CAP de l'estació. És una discriminació inadmissible entre barris d'Igualada que en una mateixa ciutat, en funció del barri on visquis, tinguis servei de pediatria al teu CAP o no tinguis servei de pediatria al teu CAP. El CAP Nord, a les Comes, té servei de pediatria. El CAP Igualada Urbà a l'estació no té servei de pediatria. No pot ser que un CAP d'Igualada tingui pediatria i l'altre no.